un quart de litre d'oli d'aquell val 25 euros, us perdem, no sé què. Pot ser molt balsàmic, però potser és prohibitiu. Doncs automàticament van venir a la Toscana activadíssims per fer què? Incorporar els camps de les seves oliveres plantes aromàtiques. Tenen un problema, on te les anem a buscar aquestes plantes? I algú els va comentar, home, aneu a parlar que tenim molt a prop aquí la Pilar, el Pau de les Olors, aneu a parlar amb ella, que ella potser us ho solucionarà això. Doncs abans d'ara ja estem convenint que seran centre col·laborador nostre. Però nosaltres, el Pau de les Olors no col·labora amb qualsevol, col·labora amb les persones que compartim filosofia, que fem un acord seriós de com farem les coses, diguem-ne. No ballem amb qualsevol, les plantes. Doncs ara hi ha fet un acord que, per una banda, ells plantaran tota mena de plantes aromàtiques i medicinals que nosaltres els hi aconsellarem i els hi facilitarem des del nostre nivell, i per altra, a ells els interessa molt que investiguem amb ells com podem fer i quines espècies podem fer que aportin amb el seu oli una major qualitat. Això que ens genera? Doncs ens genera un projecte d'investigació, que ens va estupent tot. M'explico? L'equip tècnic del Parc de les Olors es posarà a treballar en aquest aspecte. Triar les espècies que poden anar millor per aquell lloc, per aquelles oliveres, perquè tinguin aquell oli sigui més ric amb aquests aromes que volem trobar. M'explico? Molt bé. Per altra banda, és una necessitat que tinguem, que fem cultiu de planta aromàtica, sabeu per què? Segur que n'heu sentit a parlar. Per una raó ambiental. Perquè les abelles estan morint. I necessitem potenciar el que el club de les abelles creixi. No de creixi, sinó que creixi. Per exemple, en el parc de Vall d'Arròs, pel nou parc que estem muntant, que serà la central de la xarxa, ja hem entrat en col·laboració amb un apicultor, que no és un apicultor de treure mel, és un apicultor de salvar abelles, que n'existeixen. Llavors aquest noi què fa? Com un hobby, com qui es dedica a anar a fer unes colònies intermòdols fan, ell es dedica a salvar les abelles. I ha buscat una espècie d'abelles molt pròpia d'aquí, que és molt forta, molt vividora, i l'està instal·lant en la nostra àrea de parc, que és una finca de 11 hectàrees, aquesta ja és més gran, posa uns ruscos per tal d'afavorir la reproducció d'aquestes abelles, que són abelles molt més fortes respecte a les que fan normalment per això de la mel, per obtenció de la mel. Molt bé. L'altra part ambiental important del parc de les plantes aromàtiques, la protecció ambiental que fan, és que són cultius que poden ser cultius molt, podríem dir, aplicats a indrets que no són fàcils de cultivar amb tractor ni amb maquinària, però que en canvi el fet de fer-ho a mà, com collir la vall de mà, no deixa de ser que és com una activitat productiva interessant. I com la fem a més aquesta activitat productiva? Aquesta activitat productiva de recollida de planta en els parcs de les Olors fa que convidem a que molta gent ens ajudi. I qui ve a ajudar-nos? Doncs voluntaris que volen conèixer aquest món, però també volen fer teràpia. El cas d'aquesta noia que veieu aquí, aquesta noia és secretària d'un ajuntament. Més estressada, d'aquelles llupis estressadíssimes. Doncs de tant en tant, quan es vol recollir la banda, muntem un berenar i venen persones d'aquestes característiques a gaudir del parc, però també ens ajuden a recollir. Empreses col·laboradores, que col·laborem, que ells ens ajuden a fer projectes de perfums, etc. També venen i els organitzem un soparet a la fresca i prèviament hem passat 2 hores collint la banda. Què vol dir? Que hi ha moments en què has de comptar no només amb els braços dels de cada dia, sinó que necessites l'extra.
però que aquestes activitats, com que són molt plaents, la gent per dues hores o tres hores s'hi apunta. Per tant, amb això tenim una sort. D'altra banda, el que és molt important per posar les herbes en valor al segle XXI és anticipar-nos, és a dir, crear el nostre propi mercat. Això que us he dit abans de la sajolida, l'exemple de la sajolida que us he posat, el mateix ho podem aplicar a moltes espècies, a moltes plantes. Per exemple, us explico el cas de la tarongina, que és de paradoxa total. La tarongina, vosaltres la coneixeu, la Melissa officinalis, és una planta que aquí a Catalunya també neix com una mala herba, sí o no? Sí, sí, sí. No tenim cap problema per tenir tarongina. El problema és que no sabem què fer-ne, sí o no? No sabem què fer-ne, quan és una planta interessantíssima per la salut, perquè la tarongina és una planta reequilibrant. La llavor d'aquestes tarongines serà d'on prové, curiosament, de Suïssa, de la Fundació Ricola. La Ricola, que és aquesta empresa de carmels, fa carmels, sí, sí, i fa molts duros amb els carmels, té molts beneficis. Els beneficis que té amb els carmels, una part, els reinverteix en investigació. I serà el que investiga. I investiga per millorar les llavors a les seves plantes. En aquest cas, a la Melissa. Però mireu que és paradoxal. On està aquest centre d'investigació? A Suïssa. A Suïssa, les Melisses, perquè els hi facin que tinguin concentració de principis actius, sabeu què han de fer? Les han de posar en un hivernacle. Les han de tenir un hivernacle. Les han de cuidar com aquí cuidarien una planta tropical. I en canvi nosaltres tenim les millors melisses del món, les millors tarongines del món, i gairebé espontànies, que la replantem en el jardí i després ens surt per tot arreu. Quina és la paradoxa? Que un país com el nostre, que té un gran patrimoni, unes grans possibilitats de tenir moltes espècies de plantes aromàtiques i medicinals, de forma gairebé espontània, sense gaire cuidar-los, nosaltres no les sabem valoritzar. I en canvi els suïssos, que estan en unes condicions climàtiques extremes, que allà les herbes les han de protegir, els dic, per hivernacles, etc., ells en canvi tenen el centre més important d'investigació en herbes medicinals. Ens hauria de fer vergonya que nosaltres aquí no tinguem ni un centre de referència d'investigació en plantes aromàtiques i medicinals. I no en tenim cap. Cap. Faig silenci perquè això és molt greu. Al segle XXI hem d'aconseguir, i a la xarxa parla dels olors o l'altre local, que tinguem un centre de referència en investigació en plantes medicinals. Comencem nosaltres amb molta humilitat. Hem començat amb molta humilitat i amb molt poc soroll. Però també fem el mateix que la Ricola. La Ricola primer va fer la fàbrica de carmels i després va fer la fundació. Va bé? Nosaltres també. Nosaltres hem fet els jardins estan funcionant, ara estem cultivant, els cultius estan funcionant i ara comencem a fer productes. Si aneu a la parada del Parc dels Olors d'aquí de Cal Vilanova, veureu els productes de la xarxa. No dels seus, concretament, sinó de tota la xarxa. I quins productes tenim? Doncs, per exemple, tenim unes infusions on valoritzem, amb una de les infusions, el relax, valoritzem la Melissa. Tasteu-la, està boníssima. Hem fet una barreja on integreu la Melissa, perquè la Melissa sola, la tarongina sola, la veritat és que és una infusió bastant... no és gaire bona de prendre. Però la barrejadeta, amb altres, amb la justa proporció, amb til·la i amb altres herbes, hem aconseguit una barreja estupenda. Què volem amb això? Què farem? Doncs si aquestes infusions tenen èxit, que esperem que sí, que en tindran, perquè de moment ja l'estan tenint, cultivarem molts
quilos de melissa. Farem molts cultius. Tindrem beneficis d'això. I aquests beneficis on anirem? La xarxa per les flors és una entitat sense ànim de lucre, o sigui, no volem... No hi ha ningú que s'ha fet tirar. Volem construir la nostra fundació, volem fer la nostra fundació per investigar, continuar investigant i fer un centre de referència. Perquè és el que cal al segle XXI. Amb la camomilla. La camomilla és un altre cas espectacular. Sabeu d'on és la millor camomilla del món? Sabeu on sortia espontàniament? El Pla d'Urgell. És fort, eh? Va a Linyola, prop de Linyola, una planta per tractar i poder extreure l'oli essencial de la camomilla, que és molt important, i també fer-ne infusions. Això era als anys 70. Ells van fins als anys 80 i pico i van ser-hi, i després van plegar veles i se'n van anar cap a Polònia. Però nosaltres continuem tenint la millor camomilla del món, m'explico? Però ningú sap. I on la tenim? El Pla d'Urgell. És autòctona de... A veure, la camomilla... La camomilla n'hi ha per tot Europa, eh? Però aquí, en aquests espais de rodals, de les vores dels camps, els mars dels camps, del Pla d'Urgell, es donen unes condicions de sol vull dir de suelo, eh? De sol i d'humitat, etc., que fa que la camomilla es faci molt i molt bé. Quin és el problema? Que com que ara s'hi fa molt de moro en aquells camps, els alemanys van marxar cap a Alemanya, es van deixar això abandonat. Què s'hi fa? El fals, bo de moro, o el fals que se'n va cap a... que són plantacions que es fan pels àrabs, ho sabeu, no? I se'n va cap a l'Aràbia. I el blat de moro, que és un cultiu que és transgènic, potent-ho, vull dir, som un país fantàstic per fer blat de moro, eh? Vull dir, l'any de regal, l'any de menú, mare de Déu. Hi ha altres llocs on el millor per fer blat de moro, no. I hem d'estar les millors terres que tenim nosaltres. I a més, com que afavorim els transgènics, cap problema aquí, Monsanto va, que vol blat. Cap problema. Amb els herbicides que fem servir per l'alfals i per la deixar, per la demana, ens carreguem la camomilla. I com que ningú sap això de la camomilla, doncs qui dia va senyar bé. Però veig aquí que arriba el pare de les olors, a Linyola. Hi ha un jove de Linyola, que ara en aquests moments ja és un alcalde, ja és l'alcalde del poble, que a partir de conèixer el món del pare de les olors, resulta que se n'adona que, ostres, que té la millor camomilla del món. Però ho podem dir amb la boca ben grossa, perquè el que hem de fer és analitzar-la i comparar-la amb altres camomilles que diuen que també són molt bones. Per exemple, la d'aquesta empresa alemanya, que veia la llavor i val una fortuna, la llavor de la seva camomilla, que no és res més que una camomilla millorada, en el sentit que és més grossa, de la primera camomilla que van agafar aquí al Pla d'Urgell. M'explico? Però comparem aquestes dues camomilles i sabem quin resultat hem tingut. Que la camomilla del Pla d'Urgell té un 25% més de principis actius que la millor camomilla del món. Conseqüència d'això, què hem fet? Doncs, valoritzar la camomilla del Pla d'Urgell, la camomilla de Linyola, li diem camomilla de Linyola, que és allà on la fem ara. Però també la fem en altres parts de les olors, la mateixa camomilla, perquè és treta la mateixa llavor de la llavor autòctona d'allà. Quina tècnica hem hagut de fer, a més a més, per valoritzar la camomilla i fer-ne camps de camomilla? Quin és el gran problema? Collir la flor de camomilla, o no? Què hem hagut de fer al Pla de les Olors? Inventar una màquina per collir la camomilla. Però una màquina
assequible, assequible, que no requereixi de cap motor i de que faci servir combustibles fòssils, perquè si no contaminaríem la pròpia gasolina, enteneu? Ser una màquina manual, però una màquina que puguem collir gasolina ràpid, perquè si no, no ens podem plantejar fer hectàrees de gasolina. I a més, què hem hagut de fer? Lògicament, valoritzar-lo en un producte final. Quin és? Una infusió que es diu digest, que porta gasolina. Aquesta gasolina de l'Onyola. Entenem? La manera de procedir en el segle XXI què és? Doncs, fer projectes de valorització de les plantes integrals. Ho ha d'incloure tot. Has de pensar de crear-te el mercat, fer divulgació perquè el consumidor conegui. Per una altra banda, has de fer un bon cultiu, has de saber cultivar la planta i has de tenir una bona llavor, ben estudiat, etc. I després una bona mecanització. I després un bon procediment d'elaboració i fer que aquella planta es destaqui, no?, de les altres plantes que hi ha al mercat. Diferenciar-se, no?, que es diu ara. Molt bé. Aquest és el cas, doncs, de la camomilla. Aquesta és una altra planta, no sé si la coneixeu, la sempre viva, de Licrisum scriptus, que és una planta de vent molt vividora, molt vividora. Aquesta planta és una planta que és un antihistamínic natural. Però no està valoritzada. I el podem fer, vaja, aquí a Catalunya podem trobar muntanyes, muntanyes. I cultivar-la és la cosa més senzilla del món, es pot fer amb secàrrec rigorós. Bé, d'aquesta planta, en principi, el que estem pensant és de com utilitzar-la per fer-ne, per una banda, un producte alimentari que ajudi a la gent a tenir més bones digestions i també un producte alimentari relacionat amb la... i un producte d'antimosquits, amb el seu oli essencial. Però tot això està als seus inicis. Però, per exemple, tenim vistes. Aquesta planta s'utilitzava pels vermuts, per posar-lo als vermuts. A les ratafies s'hi posa aquesta planta. Per tant, del que es tracta és d'agafar la planta i pensar de quina manera, què hem de fer per poder aprofitar-la. Valoritzar-la és això. Però part de la valorització, a vegades no en tenim prou amb ser la xarxa part de les oes, una colla de gent molt ben intencionada i amb ganes i amb força, sinó que a més necessitem de la indústria. Perquè són ells els que tenen els laboratoris, tenen els aparells, tenen moltes coses que fins i tot ens els poden oferir gratuïtament. Com vam saber que la camamilla era tan bona? Doncs perquè un laboratori que col·labora amb nosaltres, que nosaltres els hi fem cultiu, no sé si és la propera, per cert, no, aquesta encara no. Que nosaltres els hi fem cultiu, doncs ells a la vegada ens fan les anàlisis gratuïtes, ens ajuden amb petites coses que necessitem. Després, l'altra cosa que necessita el parc de les olors, lògicament, el que necessitem quan parlem de les herbes, al segle XXI, és tenir relleu generacional. El que no podem pensar és que la gent ben intencionada de 50 i pico diguem-ne canviar les coses. Necessitem que els joves també s'incorporin. Aquest nano d'aquí al costat és el meu fill. Ara s'acaba de graduar en turisme. Doncs d'aquí pocs mesos ja començarà a complementar la seva feina amb la feina d'ajudar-nos a nosaltres. Però quan aquí tenia 17 anys, no sabia què havia de fer a la vida, no sabia encara res, no sabia què estudiar, no sabia què havia de fer. Sé el que vaig fer jo, com a mare, el vaig enganxar, vam estar un any, ell i jo, plantant romanins i farigoles i herbes, vam començar un cultiu en un laboratori i ens el vam plantar jo, una a una. L'esforç aquest, personal i directe, humà, amb la terra. Després té un retorn, té un record, que encara ara se'n recorda, no?, d'aquelles estones que passava amb la mare allà picant
Són tant les quantes. Aquí està amb el primer membre de la xarxa per a les dues. És a dir, jo vaig tenir una iniciativa a nivell personal i aquest noi, que és un pagès ecològic, però aquest noi, xupota, la veritat, diguem-ne, en Joan, que és un pagès ecològic de la Conca de Barberà, em va venir a veure un dia i em va dir, Pilar, m'has d'ajudar, jo també vull fer un pau de les dues. I així vaig fer la xarxa, d'una manera també bastant espontània. Ell va ser el primer, en Joan Vallès. Aquest és el seu primer parc, el seu parc, per la vida del meu. Ell tenia un camp, l'havia al costat d'una casa de turisme rural i vam començar a dissenyar amb un d'això de guix, vam començar a dissenyar el seu parc. Amb un sac de guix vam començar a fer per terres i vinga, som-hi. Això és el cultiu ja d'una planta, per aquest auditori que us comentava, això és una sàlvia esclava. Sovint això em comenta una cosa que és un dilema bastant que sovint surt amb el tema del parc de les olors. Quines espècies hem de fer? Ens hem de limitar només a les autòctones, a les que són pròpies d'aquí, a les que surten de forma gairebé espontània, o podem plantar espècies que no són d'aquí? Si som rigorosos en aquest sentit, bueno, penso que no podríem plantar la major part d'espècies que tenim als nostres jardins, perquè una Maria Lluïsa, per exemple, no és d'aquí, és americana, és d'Amèrica del Sud, és de Xile, és del Perú, són els cedrons, els citrons, no? Per tant, en aquesta frontera hem hagut de prendre decisions i efectivament hem pres la decisió de fer policultiu, és a dir, cultiu de moltes espècies, i les úniques que no cultivem són plantes invasores, això no, que sabem que es poden ser negatives. Però la sàlvia esclària, que està gairebé a la frontera des de planta invasora, perquè és una planta que després ens reprodueix molt fàcilment per allà on es fica, és una sàlvia, és una de les 850 espècies de sàlvia que tenim al món. 850 espècies. La sàlvia esclària és pròpia de les vores, originària de les vores del desert de Líbia. El Gaddafi tenia altres coses que perdoni, ell no ho sabia. Tenia també aquesta planta. I és una planta molt interessant, és una planta que quan agafes la fulla és com elàstica. I això va donar una pista a un cosmetòleg. Diu, home, si això s'estira, igual que els texans, no? Això vol dir que té elasticina. Si té elasticina i la podem extreure, amb això podem fer que millorin les cremes hidratants respecte a les arrugues. Per tant, sabeu d'on surt el millor extracte de sàlvia esclària del món en aquests moments? Surt del parc de les olors. I el té el laboratori Provital, que és el laboratori que llavors ven aquest extracte a les cases de cosmètica. Evidentment, la feina del parc de les olors és una feina que inclou des de feines molt específiques, tècniques i de cultiu, com feines molt entretingudes, com ara, per exemple, aquí estàvem fent una tria de plantes per veure, provar de fer les millors infusions, aquestes infusions que volem fer tan bones. I això vol dir una feina minuciosa per part de persones que són especialistes en el tema, han d'anar provant. Vam passar, per poder acabar fent les barreges d'infusions que trobareu allà a la parada, aquestes 6 barreges que fem, vam estar 3 mesos fent proves, una darrere l'altra, dedicant molt de temps a fer aquesta feina. També introduïm, contínuament, cada any introduïm espècies noves. Cada any introduïm 10 espècies noves, com fan els olors. En el nostre catàleg de plantes introduïm 10. Introduir 10 plantes vol dir que el vi ve ha de tenir la llavor, o ha de tenir els plançons, etc. Amb això que vull dir, que l'altre repte del segle XXI és treballar contínuament per tenir molta riquesa florística, molta riquesa d'espècies, i poder ampliar el nostre ventall d'oferta, també, per poder crear nous productes. Per exemple, aquest any, amb aquesta... Això és una... Coneixeu això?
Això és una alfàbrega, és l'alfàbrega sagrada de l'Índia, és la diuen Tulasi. Doncs nosaltres aquest any començarem a fer un perfum que es diu Tulasi, on porta l'oli essencial d'aquesta alfàbrega. Quan passem amb l'alfàbrega del nostre univers, què pensem? Pensem en el pesto, oi que sí? Què més? Poc més. La planta que espanta els mosquits, que posem a la finestra. Són els usos que tenim al nostre... Però fixeu-vos-hi, que bonic que és pensar en camps... Imagineu-vos un camp d'alfàbregues d'aquestes característiques. És preciós. No té res a envejar les lavandes, no? Doncs potenciar la possibilitat remota, lluny, això encara que hi ha lluny, però potenciar la possibilitat que hi hagi una comunitat a la Índia, no aquí, una comunitat rural a la Índia que cultivi el tulasí, que faci l'oli essencial i que ens el poc ens l'enviï cap a nosaltres per poder fer el nostre perfum tulasí, mira que bonic, no? Doncs això és un somni del Parc dels Olors. El somni del Parc dels Olors és que a la vegada estem vivint en un món globalitzat. I si vivim en un món globalitzat, vol dir que hem de saber utilitzar la globalització perquè ens afavoreixi tots. Llavors, per què no un perfum que inventem aquí, però que per ser cultivat per tulasí a l'Índia, que és d'on ve? No té sentit que el cultivem nosaltres, i el poden cultivar ells. Però els donem el valor, el valoritzem perquè ells en puguin viure. La idea sempre és aquesta, que el valor associat al producte estigui en relació a afavorir el seu origen. Després, l'altra cosa que entenem que valdria molt la pena, que és un repte del segle XXI, és que aquesta cuina tan innovadora que tenim aquí a Catalunya, tal no a algú, doncs desperti el món de les herbes. Per què? Perquè les herbes realment sí que s'utilitzen, però ja ho sabeu, la posen el cibulet d'adorno dels plats de peix, posen l'aroma, una branqueta de romaní per decorar, però això no és l'ús de les herbes. Les herbes són un aliment. I és un aliment molt i molt i molt interessant, perquè són els vegetals que concentren més principis actius. Concentren més principis actius, són altament rics en principis actius. Fixeu-vos, una proposta molt senzilla, en comptes de xips de patata fregida, xips de sàlvia. N'heu provat alguna vegada? Un excel·lent pastilla anticolesterol. I a més a més, bona de gust. Doncs això pot ser el nostre futur. I és una recepta que prové de l'antiga Roma. Els antics romans, quan estaven allà amb el xeslong, allà menjant a tot drap, abans de començar a menjar els seus plats carregats de proteïna animal, es menjaven fulles de sàlvia, rebossades. Què és això? Farina, aigua i sal, rebossadetes, fregidetes, amb oli d'oliva verge extra, això sí, i teniu aquest plat de xips de sàlvia fantàstics. I ara sí que moltes gràcies perquè ara m'han avisat que havíem de plat. Moltes gràcies. T'ha agradat? Sí, molt bé. Te volia fer un apunt. Quan m'has parlat de la camamilla, que regenera, la planta de la camamilla, si no ho entès malament, regenera el terreny. No, això no necessàriament, Bueno, t'explicaré una experiència. Al Baix Inca, fregant la franja
no us diré el lloc per no fer publicitat, cada dos anys una barrancada que jo com a aficionat a papallones i libèl·lules, o sigui, o donats, amb un grup de gent vaig a fotografiar, llauren el blat de moro i planten camamilla. Encara no he averiguat d'on trauen la planta. Enguany no hi he pogut anar, els meus companys sí, i tot ha estat plantat de camamilla i ple de papallones. No sé d'on trauen la llavor. D'aquí dos anys hi tornaré. Però és com has dit, camamilla? Camamilla, camamilla. Sí? T'enviaré, me sembla que m'has donat un correu, no sé sí, què m'has donat, sí. T'enviaré fotos que he fet de la camamilla i de papallones. Ah, això és fantàstic. Fantàstic, t'ho agrairé molt. Vam trobar un pagès que passava, ja et diré quin puesto és, però en públic no ho vull dir. Oiga, como... Sí, no, cada dos años, porque esto regenera... Y la simiente, ¿de dónde la...? Ah, no lo sé, no lo sé. Segur, no vull ser atrevit, que ho trauen de Catalunya. D'on? No ho sé. Bueno, de... Lo que sí fan, perquè estic molt ocupat en coses que estan passant actualment a Catalunya i enguany no hi puc anar. Fa unes setmanes hi van anar els companys, diu, ja tot està plantat de camamilla, amb fotografia, no sé què, no sé quant, però bueno, dic, d'aquí dos anys ja. Ah, doncs molt bé, vull veure quina espècie fan servir. És que, com amb tot, hi ha diferents espècies de plantes, i llavors pot ser que sigui la maticària camamilla o pot ser que sigui una altra, no s'ha de veure. Quan la gent parla de camamilles, o quan la gent parla de sàlvies, o quan la gent parla de pèrdua, quina espècie... T'enviaré el reportatge fotogràfic que vaig fer. No, i fantàstic. I a més, el que sí que és veritat, això que dius que regenera, en general, totes les plantes aromàtiques i medicinals, com que tenen aquests principis actius tan concentrats, normalment desinfecten el sol. O sigui, el desinfecten, perquè totes elles tenen components desinfectants. La camamilla n'és una, es vol desinfectar la camamilla. I el fer bactericides va bé per desinfectar el sol, també. Això és possible. Ojo, que no recolecten, tal com estaves dient, segons vaig entendre, no recolecten. Passa el tractor, ho llaure tot, planten blat de moro i ho fan cada dos anys. Ai, nena, no ho sé. Quan t'envia les fotos, a mi em van dir que era camamilla, com que no sóc... La mateixa llavor. Ah, bueno, sí, aquesta és la nova senyora... Igual que es troba. Sí, aquesta és la nova senyora i ha vist les fotos. Fa la margarita aquella, fa una boleta groga que puja una mica, fa una camamilla aquesta. La camamilla! Us enviaré, ara us enviaré, continuo el correu, us enviaré. Sí, sí, m'interessa perquè jo soc molt aficionat a les llengües, jo cullo de silvestres, el que passa... Ets un col·lector? Bueno, jo cullo el que trobo i el que conec. Soc excursionista i caminant i parlant... Quan talla el micro us diré on és, però el micro no... I aleshores conec, jo no ho compro, perquè conec unes 60 o 600 que les utilitzo bàsicament amb infusió. Aleshores, l'únic perill que hi trobo, perquè ja estic de queixar-me als ajuntaments, és el que fan amb els mataherbes quan desinfecten molt els. Això és terrible. És terrible. Si hi ha tota la regulació, un saps que allò no hi ha tocat. Mira, la que vaig fotografiar aquella zona és aquesta papallona d'aquí. L'última, de baix. La de baix, la de baix. Mira-la, que maca. I no sé si això, ja no recordo si era... Era al final de la barrancada. No sé si era la flor de camamilla, no sé què era, però... Aquesta tinc fotografiada. I amb cúpula, eh? O sigui, perdó, amb cúpula, que és més complicat. Sí, totes aquestes encara... Un nivell de tensió molt elevat, bastant elevat a tot el nivell del cap. Per què es produeix el mal de cap? El mal de cap es produeix perquè es va augmentar la pressió a nivell muscular i a nivell circulatori de tota aquesta zona,
Llavors, al final, hi ha un moment que toca el sistema nerviós i és quan es provoca mal de cap. Llavors, què hem de fer? Hem d'intentar, per tots els mitjans possibles, sigui amb teràpies alternatives, sigui millor les medicines normals, millor que no, perquè no ho recomanem més. Però si realment ara feu exercicis, ara feu teràpies manuals, ara feu herbes, ara feu un cinturó de tècniques que hi ha, realment el mal de cap es pot curar la gran majoria. Només hi ha receptes molts pocs. Vull dir que realment el que pateix mal de cap avui en dia és una llàstima. Llavors, a veure, en principi el mal de cap, com que hi ha molta part personal, realment hi ha també una part emocional a vegades, moltes vegades. Són com una mica de somatitzacions també, per exemple. Llavors aquestes somatitzacions estan per segments. Nosaltres en diem segments d'armadura. Llavors hi ha el segment perfecte. Això que us estic dient ara no ha entrat aquí, no ho hem pogut intuir. Només hi tindreu l'esquema, les herbes i els exercicis. Però bé, si esteu una mica al cas del que he dit, ja, com que teniu l'esquema, una miqueta ja us orientarà. Llavors, els segments d'armadura són, hi ha l'ocular, que l'ocular evidentment és els ulls, les orelles, el nas, i l'occipital profund. Què vull dir amb occipital profund? L'occipital profund és per dintre, diguéssim, aquí tenim com un petit foradet, vale? Llavors és per aquí dintre on s'agafa l'atenció. Aquest seria un segment. Aquí que reté? Aquest reté el temor i la tristesa. És una somatització. Això és molt grosso modo, eh? Llavors tindríem ja cap a cas. D'acord? Llavors tenim, això no, ja dic, no us entra aquí de moment, eh? Llavors tenim el segment oral. El segment oral és la boca, la mandíbula i l'occipital superior. Llavors ja seria també aquesta zona. Llavors aquí reté necessitat, ira, tristesa i temor. O por, no sé què vol dir. Després tenim el cervical. El segment cervical, evidentment, és la gola i el coll de tot és aquesta zona. Aquesta zona reté la ira també. És que la ira quasi no... La tristesa i el temor. A veure, aquesta zona retén molt el que és la part oral. Quan les persones que els costa molt de comunicar-se a través de la paraula o a través de l'acció. Aquest és el pont que va des del cervell fins a les mans. Llavors aquí sí que realment hi ha moltes persones que aquí somatitzen moltíssim, moltíssim. Quan ens costa comunicar, ens costa dir, llavors aquest segment queda bastant alterat. Llavors, clar, pot arribar fins a braços. Hi ha el toràcic. El toràcic és, evidentment, el pit, mitja esquena, braços i mans. I aquí, més que res, és la por. La por. La por ens fa retenir, ens fa que no feiguem, i llavors ens fem això i anem col·lapsant. Què passa? Que llavors el que us deia de l'atenció. Anem posant tensió, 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 fins que arriba un moment que se'ns dispara el mal de cap. Diafragmàtic, és el diafragma, simplement. I aquí és també la ira i la tristesa, sobretot. Aquí és la part diafragmàtica, sobretot treballa el que és la confiança en un mateix. Vull dir, la potència del jo. D'acord? Llavors, quan una persona està sempre molt... com que me falta confiança en mi, me falta saber que jo puc, això, normalment és com que ja comença a respirar un poquet, llavors el diafragma queda com molt tensionat, per tant, no entra prou bé l'oxigen, per tant, hi ha tensió, i es provoca mal de cap. Llavors hi ha l'abdominal. L'abdominal és estómac, intestins i lumbars. I aquí és temor, i llavors, bé, aquí posa sexualitat, seria més aviat l'acceptació de la persona més que la sexualitat en si. Sabeu que tots tenim el yin i el yang. Llavors, què passa? Que moltes persones no estan
conformes amb els... Vull dir, ells senten una cosa, però en canvi actuem des de la part contrària. Per exemple, els homes, que potser són molt sensibles, com que se'ls ha ensenyat a ser molt mascles, doncs potser rebutgen aquesta part del llamp. I llavors, doncs, i del llim seu, perquè si són sensibles, com més llim que hi ha. Llavors aquí es produeix un bloqueig. Com les dones, com que se'ns ha ensenyat que per poder comparar amb els homes, doncs hem de ser molt valentes, no? Llavors rebutgem la nostra part normalment també llim, perquè ens anem més cap allà. Llavors tot això, jo ho tiro més que la sexualitat en si, tiro més cap a aquesta banda de somatitzacions. Llavors hi ha el tòbia, que és pelvis, cames i peus. I aquí és ira i sexualitat. Però el que us he dit. Vull dir, el que passa que amb un, amb la primera, por, i amb aquest segon és el pal, que sí. Llavors ja, ara sí, ara ja us podeu guiar pel dibuix. Llavors a veure, l'A, que seria la cefàlia tensional, aquí ja us posa quatre caroletes d'una mica la sintomatologia perquè la tingueu a casa. Llavors aquest acostuma a aparèixer els dos cantons del cap, però sobretot comença per darrere del coll, va pujant i acaba davant. Llavors això, aquest dolor és com un... És, quan tens el dolor aquest és com si portessis un turbant aquí que t'apreta molt. La sensació és que un corrent aquí que m'apreta, m'apreta, m'apreta. I aquest és bastant dolorós. El que passa que és un dolor sord, però això que dic opressiu, perquè com que porto la banda, té la sensació que és com que m'apreta en el cap. Llavors, aquesta és la realitat que funciona molt bé, molt bé amb els exercicis i suposo que també són les tensionals de la piuà, perquè realment, com que és tensional, tot el que sigui relaxar i tot, els exercicis funcionen molt bé. Llavors, aquest provoca, va acompanyat també de rigidesa a tota la musculatura, sobretot a la superior, al coll i a la barra. O perquè la barra forta, aquest provoca que pugi la tensió, es provoca molt bé. La migranya normalment va acompanyada per l'altra sintomatologia, normalment ve acompanyada per alteracions de visió, per sensibilitat a la llum, sensibilitat al soroll, amb marejos, nàusees. El que passa és que és un dolor que és palpitant i com això, jo ho identifico així, és com que pum, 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 és un matxacoll. I llavors aquest acostuma normalment, és bastant típic perquè acostuma a donar diguéssim més cap a la sien i tot una banda de cap. Comença per un lateral. Això no vol dir que quan és molt dolorós llavors es pugui repartir per tot el cap. Però el nucli, sempre us heu de fixar el nucli, on va començar, on tinc el punt més allà, llavors allò és el que us identificarà on realment comença amb el de cap i amb el dibuix us podrà orientar. Aquest normalment va... Aquest normalment sol aparèixer molt acompanyat per intoleràncies alimentàries, també per excés de medicació, sobretot ansiolítics, les persones ansiolítics i també les persones que solen tindre costum de prendre analgèsics. Vull dir, poden perquè el tenen, l'estómac. Alterar l'estómac és com si fos una intolerància i això ens provoca mal de cap. També persones que estan molt acostumades a prendre molt cafè i per una d'aquelles no el poden prendre. La falta de la cafeïna també pot provocar aquest tipus de mal de cap. A l'alcohol, llavors, tot el que sigui aliments d'aquests, basura. Això se'l treu. Llavors hi ha un altre típic que, a veure, cefàlia amb brots, cefàlia amb brots, cúmulos i racimos, és que jo en dic amb brots. Aquesta sol aparèixer, si veus a l'ull, i al costat, diguéssim, de la tronc, ja us ho marco, és aquest. Aquest és un dolor que és molt exagerat, és molt adult, i és curiós perquè aquest mal de cap dona, diguéssim, a temporades.
Hi ha una temporada que no sé per què, a una hora concreta, a mi se'm dispara el mal de cap. Em dura una hora i se me'n va. Llavors passo millor uns dies, unes setmanes, uns mesos i se'n va. Passo, és un mes molt eficient fins a tindre aquest dolor i després me torna. Aquest és un mal de cap que amb els exercicis i bueno, amb nervis i això i amb massatges es pot fer, però realment és un mal de cap que no n'hi ha gaires d'aquests, però el que el pateix és una mica complicat de fer marxar, per exemple. Perquè no se sap ben bé el motiu perquè es dispara aquest tipus de mal de cap. Se millora, però espero que n'hi tingui. Llavors hi ha el típic, el mal de cap del senus, no? Per inflamació del senus. Llavors aquest, o sigui, aquest tot el que sigui, bueno, aquest evidentment hem d'anar a herbes, hem d'anar també a alimentació, sobretot la llet, perquè ja ho sabeu que la llet altera tot el que és les mucoses del cos, llavors inflama tot això, sí que no hi hagi infeccions, llavors aquí sí que a nivell natural de plantes i això va molt bé. A nivell massatges o a nivell d'exercicis n'hi ha algun, però vull dir sobretot que és a nivell natural. Aquest és el que més us pot ajudar. Sí? Després tenim el... Després ja n'hi ha uns altres que d'això, el premenstrual, per exemple les senyores, que moltes tenen aquest dolor quan els hi ha de vindre la regla o quan ovulen, se'ls hi dispara pel canvi hormonal. Aquest sol ser molt un mal de cap similar al de la tensional, sol tindre aquest mateix tipus de dolor, per tant sol tindre el mateix tipus de teràpia. Perquè realment si feu els exercicis o preneu algunes herbes relaxants o herbes premenstruals, que em sembla que la piba també les prepara. N'hi ha per tothom, eh? Llavors l'apnea del son, evidentment. L'apnea del son perquè falta d'oxigen. Els senyors que, majoritàriament els senyors i les senyores que tinguin aquest problema, el que han d'arreglar, evidentment, és el que puguin respirar bé i puguin oxigenar-se bé d'alguna manera o altra, perquè així els hi desminuirà. Llavors, hi ha el de l'arteritis temporal, que això és directament, hi ha una inflamació de les artèries del cap. Clar, evidentment, si hi ha inflamació directa de les artèries del cap per una mala circulació, el motiu que sigui, llavors hi ha que el que es deia us toca el nervi, llavors això dona molt mal de cap. La pressió també, vull dir, problemes amb la pressió arterial, evidentment, llavors ja tenim les arretes. Tenim també els exercicis, perquè per la tensió també va molt bé, sempre s'ha dit, per la tensió va molt bé fer exercicis que reparteixin el que és l'excés d'energia que tenim a dalt. Ja ho veureu aquí, que n'hi ha uns quants. I llavors hi ha causes ocasionals, mèdiques, que aquí ja no venen el cas, que serien encefalitis, meningitis i cosetes d'aquestes així. Llavors, el que sí que us aconsellaria, tots els que tingueu mal de cap, figueu-s'hi un diari. Un diari que us poséssiu a quina hora, per exemple, per descomptat, el lloc, la localització. Llavors, el tipus de dolor, si és agut, si és palpitant, quin tipus de dolor tinc. Llavors, d'altres símptomes, com si tinc això, no? Sensibilitat a alguna cosa, desmarejos, la duració, perquè tot això us ajudarà després a poder-vos diagnosticar. La freqüència, quina freqüència tinc, si és un mes de tant en tant. Quan me passa, si em passa a casa, si em passa a la feina, perquè això us indicaria molt tensional. Si em passa en algun lloc concret. Llavors, què és el que me millora, què és el que m'empitjora? Tot això us ajudarà a poder-vos diagnosticar. Quan va començar? A vegades també, sobretot si són tensionals o emocionals, quan va començar també us indica molt bé el procés. Llavors, si és una cosa molt concreta i està resolta molt bé, si no està resolta, us aconsello que el pugueu resoldre una miqueta. I així, d'aquesta manera, també ajudareu que aquella tensió que tenim a dalt us vagi baixant. Si hi ha història familiar, també, llavors depèn de la història familiar, us pot dir si és digestiva, per exemple, si és tensional, si són de mals hàbits. Normalment, quan és de... Mal de cap no s'hereta. Mal de cap és una cosa que pot vindre degut a històries de la família.
L'únic que es pot agarrar un mal de cap podria ser de la visió, vale? Perquè el problema és visió i llavors no s'hagi detectat a l'anterior família i llavors això, però vaja, normalment és hàbits. Això no, si coincideix amb els cicles menstruals, si prenc fàrmacs, si prenc algun tipus de drogues, d'algun tipus, no? La dieta, sobretot, també, quin tipus de dieta faig? I sobretot si diu, home, jo faig una dieta bona, les dones també usen a mirar les intoleràncies, a veure quines intoleràncies teniu. Perquè potser jo menjo molt sa, però estic menjant el que deia abans amb uns senyors, potser estic menjant tomàquet, i llavors també soc intolerant al tomàquet. Val? Llavors, conyeta, no? Els excessos, evidentment, de tot el que és doncs, la cafeïna, els refrescos, el xocolata, però això ja ho sap tothom, no? Aquests excessos d'excitants, això puja la tensió. Si tinc al·lèrgies, el que passa que l'al·lèrgia, jo us diré ara que em faci que a mi em va anar molt bé, perquè també tenia al·lèrgies, tampoc en tinc. Ni una vegada una doctora em va dir, diu, no, no, em va demanar a, no a què tinc al·lèrgia, sinó a qui tinc al·lèrgia. I aquesta pregunta feu-se-la, sisplau. Vale? A qui tinc al·lèrgia? A mi va costar 15 dies a saber qui, i era a mi. Vull dir que, i realment, quan vaig descobrir que qui tenia al·lèrgia, l'al·lèrgia va millorar. Però així, eh? Realment va donar resultat. D'acord? I llavors també, doncs, evidentment, els espais, no? Aires acondicionats, inflorescents, això estan donant molts problemes, sobretot a nivell del mal de cap que teniu aquí, que és el dels ulls, que el posa, sorgeix aquest, el de iritis i glaucoma. Aquest m'estic trobant ara amb clients que no troben aquest mal de cap i realment és que l'iris s'inflama degut a l'exposició a certs tipus de llum, sobretot, ventiladors i llums. Aquest és... s'ha d'anar al metge. S'ha d'anar al metge, que intentin localitzar què és i llavors intentar, doncs, no sé si hi ha algun sistema natural que pugui ajudar-hi, d'acord? Bé, jo em sembla que l'explicació ja us l'he donada. Ara passo la paraula a la Maria Pilar, que us digui una miqueta les herbes i després farem els exercicis, d'acord? Bon dia, ja heu vist que la Maria Carme tenia una fisioterapeuta magnífica. Eres fisioterapeuta, jo soc fisioterapeuta. No, no soc fisioterapeuta. Jo treballo amb plantes. Soc quiropràctica i quiromassagista. És que fisioterapeuta no ho puc dir perquè no tinc el títol i això legalment em pot caure. I treballa molt poc. Sí, això. I llavors farem una mica de component, ja us he explicat ara quines classes de migranya hi ha. Després ens ensenyarà a fer uns exercicis molt senzills i molt útils, molt pràctics, ja ho veureu. I ara jo continuaré també algunes altres idees. Jo ja ho dic, que totes les migranyes són diferents, el mal de cap són diferents, llavors hi ha persones que li funcionarà més bé una cosa, una solució d'altres, una altra. S'ha d'anar a provar, cadascú ha d'anar a provar de tots aquests sistemes que aniran dient quin funciona millor en el seu cas. I començaré, però primer començaré dient una cosa que va relacionada, que són els mals de cap que tenim, la majoria de vegades estan provocats pels mals de cap. Se sembla molt, però no és el mateix. Normalment no és conseqüència de l'altre. O sigui que la primera qüestió a l'hora de resoldre un mal de cap, tres paraules, és eliminar el mal de cap d'una paraula de la realitat. És molt important, no és per casualitat que sentiu igual. Llavors, dit això, si hi ha el mal de cap ja el teniu, hi ha diversos recursos. El primer, potser us sorprendrà una mica, el primer que us diré, però en la majoria de casos és efectiu. Quin és? Un orgasme. O vindrà, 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 molt i molt bé moltes vegades per descarregar aquesta electra que li sobra el cap.
Per tant, no està pesquiada. Tu veu? Contrari, eh? Que aquest sistema no funciona, que només no el podeu portar a la pràctica. Llavors, aquests exercicis que us hi diré jo, no? Hi ha d'altres suggeriments que no els teniu aquí. No els teniu aquí a la Lucía, si no ho ha portat a la banda. Per exemple, el gingebre. El gingebre és molt útil, poc utilitzat, perquè és poc conegut aquí, és molt efectiu en diverses classes de migranya. Aquest gingebre com l'hem de prendre? Doncs com vulgueu. O podeu fer servir. Ha de ser fresc o confitat. El gingebre en pols sec no va tan bé. Però de fresc, que ara en venen a la majoria de botigues de verdura, i ratllat al damunt dels menjars, de qualsevol menjar, de tots els menjars, si s'acostumeu a posar-me cada dia a menjar una miqueta, segurament això ho solucionareu. I si no, confitat. Que en venen els arbolaris, gingebre confitat, trossets de gingebre confitat, que es menja com un permolet. És efectiu, sobretot en els casos que va acompanyat de mareig. El gingebre és molt bo pel mareig, però les embarassades també. Em pot entendre tant com algú, i no té contraindicació. Llavors, la tercera manera de preparar-lo és bullit. O sigui, o ratllat damunt del menjar, o confitat, o si no, bullit 10 minuts. Només amb dues rodanxes ja n'hi ha prou. Amb dues rodanxes de carrer de gingebre, bullit 10 minuts, ja n'hi ha prou per fer una tisana concentrada. Més opcions que hi ha per resoldre migranyes. Oli essencial. Els olis essencials per les migranyes són efectius. Quins olis essencials utilitzarem? Si la migranya és d'origen nerviós, oli de lavanda, o d'estiu. Si la migranya és d'origen digestiu, oli de menta o de romí. Quan dic oli, vull dir essència, oli essencial. Què farem amb aquest oli essencial? Doncs hi haurem una gota, una gota al dit, un mica aquí, i una mica de l'orella. Una gota, n'hi ha prou. Una gota cada dit, però una gota n'hi ha prou. I calma, calma moltes vegades les migranyes. Això tant i tant senzill. Compte, no t'hi pots oblidar. Un altre petit truc que també va haver en molts casos. Posar una bosseta de menta seca dins de la coixí, dins de la coixinera. L'essència de menta, igual podem fer servir així amb oli essencial, però amb la planta, perquè la planta en té molta d'essència. Llavors podeu posar la bosseta de menta dins de la coixí i mentre us dormiu aneu respirant. Ella va fent el seu efecte. Alimentació. S'han donat casos en què s'han resolt o s'han minvat migranyes simplement augmentant l'alimentació, la dosi de pinya, papaies i pomes, les tres peces. Pinya, papaya i poma. Aquestes tres fruites tenen una combinació de minerals que va molt bé per la migranya. I també incorporar a la dieta magnesi a temporades i vitamina B6. Tot això són cosetes que ajuden. Perquè moltes vegades tenim deficiències d'aquestes coses, d'aquestes substàncies que no som conscients. I tampoc ens ho miraran. El metge tampoc ens donarà si es falta d'això. Ens hauran d'autodiagnosticar, perquè això no entra dins dels protocols oficials. Tot i que són potser les substàncies de les més importants que tenim. Un altre petit punt. Posar-vos pedres. No tirar-vos pedres. Posar-vos una pedra durant una estona. Com ho posaran aquesta pedra? Ho hem de posar al front. Si estem estirats, també posar una pedra i ja està. Si estem fent coses, també la podem posar en una cinta.
podeu anar per casa, pel carrer potser ja no, però per casa, amb un cintre, amb la pedra aquí envoltada. Les pedres no trauran la migranya instantàniament, no són remeis d'urgència, sinó que el que fan és anar dissolent de mica en mica la causa última de la migranya. Actuen en un nivell energètic, no en un nivell, no en un nivell físic. Llavors, és important, és interessant, si voleu provar això de les pedres, hem de portar-ne una temporadeta. No és instantània, s'ha d'anar fent. La pedra va fent feina, però molt lentament. Quines pedres són les adequades o les migranyes? N'hi ha unes quantes, però n'hi ha tres, sobretot, que són les bàsiques. Una és una pedra que es diu rodogrosita, no sé si la coneixeu, però rodogrosita, és de color rosa, rosa amb taquetes. Rodogrosita, l'altra és la turquesa, aquesta és més coneguda, i l'altra és la pedra de lluna. Aquesta és especial per les dones, sobretot. Aquesta, per les migranyes femenines, la pedra de lluna. Qualsevol d'aquestes tres us pot anar bé. Ho heu d'anar provant. Pot anar provant cadascú a veure quina us funciona millor. Són pedres molt fàcils d'aconseguir i molt econòmiques. Llavors, finalment, ara sí, plantes. Tot el que he replegat durant tota la meva vida, que he anat provant i funciona, des d'aquí cap a la llista. Una persona li agrada més una cosa, l'altra l'altra. Plantes. Hi ha dues plantes que es recepten així en general per qualsevol classe de mirar. El que fan és solucionar problemes de circulació. Aquestes dues plantes són el ginkgo i el salze. Llavors, tinguem en compte, però, que pel que fa al ginkgo, s'hem de trigar a començar a fer efecte 3 mesos. O sigui, és un tractament a llarg termini. No és un tractament d'urgència. Triga 3 mesos a anar-se concentrant la quantitat necessària o el cost perquè faci efecte. I també interacciona amb molts medicaments. És molt útil, però abans de prendre el ginkgo heu de consultar sempre al metge si ho deixeu per anar als medicaments que no siguin compatibles. L'altra planta que heu dit és el salze, que és l'origen de l'aspirina. L'aspirina original està treta de l'escorça, està feta de pou d'escorça de salze, d'escorça de branques de 3 anys. No serveix qualsevol branca, ni es pot agafar el tronc gros, Això és important si mai ho vol fer. Però el salze té contraindicacions, sobretot per les persones que tenen problemes de coagulació, interacciona amb altres medicaments també i té un problema més important que és que es trempa. Això s'ho sabia, les aspirines es trempa. Que ho sapigueu, almenys que no ho enganyats per l'ordinador. A part d'aquestes plantes, n'hi ha totes les altres, de tot tipus, que són els teus acusant aquí en el dossier aquestes llistetes. Què podem fer d'aquestes plantes? Una cosa és per revisar-les, en aquest cas infusions, no s'han de dir, però les plantes d'aquestes de la migranya no s'han de dir, no deixem d'infusionar. Si s'aspira l'aigua bullent al damunt, es tapa, es deixa reposar 5 minuts i es cola. Això de tapar-ho és molt important, molt, perquè si no l'efecte s'evapora, perquè els olis essencials tiren amunt, si està tapat, toquen a la tapa de les tateres, refreden i tornen a caure a dintre de l'aigua. Si no fem això, volaran, se'ls evaporaran. Les cures fetes amb plantes pels mal de cap s'acostumen a aconsellar de 3 setmanes sí, una setmana no. De fet, de tant a fer cura, se us va dir alguna millor, de 3 setmanes sí, una setmana no. El cos s'ha de deixar recuperar de tant en tant. Per llunes, per no
migranyes, com vulgueu, però en cas de les migranyes va bé així, va més bé així. No totes les plantes serveixen per totes les migranyes, eh? Com ha dit, tal com ha dit l'americana, tot dependrà de l'origen de la migranya. Llavors, plantes, doncs poden anar bé per una classe de mal de cap, doncs poden anar malament per una altra. Eh? O sigui, no es poden comprar herbes pel mal de cap, així genèricament, perquè dependrà de quin sigui l'origen d'aquest mal de cap. Eh? Herbes pel mal de cap sempre ens duran pel mal, un salt. Però no solucionarem l'origen del problema, d'acord? Què més podem fer amb aquestes plantes? A més, més d'infusions. En podem fer xarop. El xarop és un remei d'urgència molt bo. Ho tens a la nevera i t'ha dat un mal de cap fort, un millor que es curaràs el xarop. És un remei d'urgència molt bo. Va, fer xarop és una mica complicat, avui aquí molt bo. No podré explicar, però en pròxims tallers que organitzarà l'Ajuntament del Pont Lluís de Navidad, t'explicaré, ens ensenyarem a fer xarops, tintures i de tot. Eh? Ja estareu a la guaita. Llavors, quines plantes farem servir a l'hora de fer un xarop? Les mateixes que la tisana. Eh? Una altra opció amb les plantes, útil, banys de peus. Teniu mal de cap, mireu-vos bé de peus. Eh? Perquè, la tassa ja us explicarà que hi ha tantes exercicis d'hidroteràpia, però aquest és molt específic. És molt específic perquè sembla que hagi riure, no. Ja sabeu que els peus hi ha les terminals nervioses de tot el cos. Aleshores, fer un bany de peus amb les mateixes herbes de la tisana, però més concentrades, serà efecte doble. Ens bevem i suquem els peus dintre també. Un cop, o sigui, un bany de 4 dits d'aigua n'hi ha prou, eh? No és que es mullin els plantes dels peus, n'hi ha prou. D'acord? Llavors fer una tisana més concentradeta, que la de beure, pels peus. Aquestes plantes que us he posat aquí, perquè ja veureu que hi ha per cada tipus de mal de cap i en llisteta, no vol dir que les hàgiu de fer servir totes. Trobeu que n'han fet les rendes. Amb 4, 5 màxim plantes d'aquestes n'hi ha prou. N'hi hem d'anar pas totes. I poseu les que tingueu més a mà, les que siguin més fàcils d'aconseguir o les que veieu que us van millor. Si algú li fa mandra preparar-se-les, doncs a tal parada tenim un altre dia. Tenim unes partes preparades a punt, que les hem fet especialment. Les hem anat a collir, les hem assecat i les hem preparat especialment per poc que hi ha. No és una cosa que fem un plenament molt fet especialment per venir aquí. Mirem-nos ara aquesta llisteta, passarem aquí, eh? No cal que ens la mirem, ja suposo que ja ho enteneu tot això, no? Les que tenen un asterisc són plantes que no es posen a les infusions normalment perquè s'acostumen a vendre en forma de gotes o pastilles. Per què? Perquè són, o bé són plantes exòtiques que són de fora, o bé són plantes que són molt dolentes, com ara les capsuleres són tan dolentes que no es poden ningú, i en canvi així passen més bé. O bé són plantes que necessiten ja una elaboració, una petita elaboració de l'obra. I les que tenen, les que dic, les altres les podeu aconseguir a qualsevol lloc. Cap problema, les podeu anar a collir o les podeu comprar, com vulgueu. Hi ha un que diu, fixeu-vos, a la migranya d'origen nerviós, ja posa tila, passiflora i enciam. Sí, enciam, fulles d'enciam. Fulles d'enciam escaldades, o bonites, barrejades amb les altres plantes. Va molt bé, al vespre, però, si no, si no, perquè fa dormir, enciam fa, relaxa molt, llavors són, aquí no ara potser no hi ha, en canvi el vespre és una meravella. O sigui, que una d'aquestes plantes, d'aquestes 4 o 5 plantes que us dic que hi podeu posar a la barreja, pot ser tranquil·lament l'enciam, una fulla fresca. Una, dues,
aneu provant. Clar, cadascú té el cap com el té. Tots els sistemes es veu que van bé.
fulles del bocat per la neteja. Està molt bé, la pregunta. Quan parlen a la màxima, quan quant de temps? Ah! Sí, sí, és que s'ha secat. És que s'ha secat, eh? No, però pots canviar com un altre, eh? Et poses fins que et va fer. Fins que rotis alguna cosa. Però no hi ha cap contraindicació que no fa temps. Tu penses que aquesta frase de posa de fulles ve d'aquí? Sí. Sí, no, és que el refrener, penseu que per saber els mals que tenim, penseu primer, per saber l'origen, només heu de dir quina frase dic. Això no ho trago, això m'ha ferit, això m'ho poso a l'esquena. Mm. Sí, poso pedres al fetge. Molt de caps. Vale? Aquestes frases que diem que inconscientment sense pensar, us donaran un origen que esteu somatitzant. Sí. Acabo. Fulles del bocat, si teniu un bocat a casa o algun veí, penseu que les fulles tenen la propietat del man, que hi ha al Brasil, que és el lloc d'origen dels bocats, les batates, que fan servir moltíssim com a medicinal. De fet, no, arribat del cor i no m'han arribat les instruccions, però les fulles del bocat també. Si les voleu escaldar un moment, llavors, si no seran tan dures, aniran més bé, fa el mateix efecte. Fulles de verbena, fulles de menta, fresques, picades. Poseu damunt d'un mocador, d'una gasa, d'un drapet i cap al front. Perdona, jo que li dic que la verbena és una filla molt diminuta. Sí. Quina verbena és? Perquè la verbena li diem a unes quantes. La verbena, només hi ha una sola verbena, que és una piscinalis, que és una coleta molt discreta, com a les meu, ara està plenament sortida, anirà morint durant el temps. Es diu, una floreta rosa, es fa servir tota la planta sencera, picada. Tota la planta sencera. Encara que el tronc pugui se'n fa una mica gruixut, no, es pica de seguida. És un tronxo quadrat, no? Un tronxo quadrat. Que la verbena és antiinflamatòria. No, a part del mal de cap, també és antiinflamatòria per intenció, per inflamació en general. Si la voleu plantar a casa amb una torreta, després us sortirà sempre. És perquè es va autoreproduir. Perdona, la menta és menta picada i directament a la mocador així, sense escaldar ni només la menta picada? Sí. O coses de molt molt fresc. Agafes fulles de menta, un mocador, una gàbia, una estona. Abans he dit oli essencial de menta, molt més concentrat. Que no en teniu, a mà en aquell moment, pica menta. No serà tan concentrat, però l'oli essencial també pot entrar per la pell, que és el que ens interessa. Posar servits vacuts als peus. Abans ja hem dit panys de peus, oi? Doncs si això va bé, sobretot per l'origen respiratori, però pels altres també. Perquè què fa el vint? L'únic que fa és greix amb olis essencials, a dintre. Fa circular la sang. Fa circular bé la sang, i d'aquesta manera va bé tot. És un altre petit truqui. Pels casos de mal de cap de sinusitis, de mal de cap d'aquest respiratori, altres petits truquis són fer baps, que els he posat aquí, sàlvia, caramilla, farigol, espígol o romaní, una d'aquestes plantes o dues, n'hi ha prou. Ensumar, ho fa la rega en pols, perquè llavors fas tornudar i treus un munt de porqueria. Feu fa la rega seca, posar com un molinet o ben esmicolada i l'ensumeu. No us poseu estornudant, perquè m'agrada que deixa el cap clar. La gent fa el clar i m'ha dit que després el cap que no se l'hagi comptat. I sopes de ceba. Sopes de ceba, si pot ser cada vespre, fins que s'hagi solucionat el problema. Perquè la ceba el que fa és neutralitzar les mucositats. Aquest mal de cap el provoca els mocs, l'altre és neutralitzar els mocs. Són petits trucs.
Ara la Carme ens dirà tots els exercicis molt pràctics. Sí, sí. Una de les Andees. Sí, per les Andees. Sí, que has parlat de les Andees. Home, és que per les Andees jo quasi bé me faria poder un poc del respiratori, no? Tot el que és el nostre sistema respiratori. Seria... És que l'Andea pot vindre pel respiratori i també pot vindre pel digestiu. Perquè si... Sí, depèn de l'origen. A veure, l'apnea, també el digestiu, per què? Perquè si hi ha els refluxos, no? Llavors aquests refluxos, si no ens tanca bé l'estómac, i pel que sigui, doncs, se surt una mica tot el que és la fluxa, diguéssim, de l'acidesa. Vale? Llavors aquesta acidesa s'ha comprovat que va, puja i passa cap als bronquis, llavors els atapona, els inflama i els perjudica. Llavors, clar, vull dir que aquí això de l'apnea és una mica cada un que tingui apnea que miri a veure perquè, clar, la persona que té apnea, si fos l'edat amb ell mateix i se sapigués no amagar, tindria que veure realment d'on ve. El que passa que hi ha molts que tenen apnea que van mirant cap a un altre cantó i no volen ser conscients d'on els hi ve el problema. Però normalment és respiratori, de gota, o digestiu, o que hi hagi un problema bronquial, o sinusal, més aviat bronquial, sí. Llavors, per les herbes que hem de dir per la respiració i per la digestió, jo penso que podrien ser molt prudents. Bé, llavors, els exercicis... Aquest sí que els tenim al voltant. Aquest sí. A veure, us els explicaré perquè per fer-nos jo, si haguéssim sigut menys, poder haguéssim anat... No, bé. A veure, a principi... Com a voluntari... No, ja seré jo, que no pateixi, jo no seré jo. A veure, les respiracions. La respiració, asseguts, vale? O de panxa a l'aire. Sobretot durant la respiració hem de fer... La coneixeu, la diafragmàtica? Sí, no? Tots coneixeu la respiració diafragmàtica? Bueno, la respiració diafragmàtica... No, ho dic perquè si el vaixer passava amb un altre, però... És simple. És la d'agafar l'aire per la panxa, d'acord? I amagar el melic fins que ens ofeguem. Quan ja diem, és que ja m'ofego, no em queda una engruna d'aire, llavors deixa anar i ja entrarà l'aire. A veure, jo us explico, la gent que venen a casa, us imagineu una galleda d'aigua i una esponja. Llavors, l'esponja som nosaltres. Llavors, què fer? Si una esponja l'agafem i la fiquem a dintre l'aigua, per ella sola agafa aigua. Per tant, això vol dir que el pulmó, no cal que... A veure, la gent tenim el vici d'agafar aire. Això és un problema de pors i de por a la supervivència. És instintiu. El cos mai deixarà d'agafar aire. Aire, portareu aire. D'acord? Llavors, el que sí que hem d'aprendre és a treure de l'aire. Que això és el que la gent ha fet. Llavors, què passa? Sempre deixem residuals. I no ens exigirem prou bé. I a part no netegem prou el pulmó, d'acord? Per què? Perquè agafem i només fem una part, l'altra part queda toxicitat. Llavors és agafar l'aire, i entra sol, i tornar-hi. I això, a veure, aquí posa 3 o 5 minuts. Si el feu ben fet, no fareu 3 o 5 minuts. Fareu 5 o 6 respiracions. Per què? Perquè us cansareu. I a veure, si feu 3 o 5 minuts, pot ser perillós perquè us podeu drogar d'oxigens. Llavors, això sí, el que sí que podríeu fer, llavors, per acabar, fins als 5 minuts, és fer una altra respiració, més tipus, no sé, posar-vos alguna musiqueta, llavors ja entrar a una mica de relaxació. Ja heu fet la neteja, heu entrat bé l'aire, entrat bé l'oxigen cap al cervell, perquè és molt important, i llavors ja feu un tipus de meditació. A veure, aquesta, la respiració que ja us ho posa, fer la respiració, què ens aporta?
expandeix l'organisme i augmenta la càrrega energètica del cos. Sacseja les armadures, que us he dit abans, és a dir, sacseja les somatitzacions que té emocionals. Els banys, bueno, ella ja ha parlat d'uns, aquí, bueno, els clàssics, el bany calent de tot el cos, però amb la particularitat de posar-hi sal marina i una mica també de bicarbonat. Llavors això també us ajudarà a treure aquesta part energètica tipus més electricitat, vale? Perquè com que la sal és iònica i el bicarbonat també, doncs el que fa és com xuclar aquesta part, diguéssim, de ions negatius, d'acord? Llavors allò se'n va cap a l'aigua. Que això que promou? Promou la relaxació i augmenta la tolerància de la càrrega energètica, vull dir, ens estimula. Llavors hi ha, bueno, aquí, els que em vaig descuidar perquè és dutxa al cap, vale? Són dutxes alternades al cap d'aigua calenta i aigua freda. Normalment és entre 15 i 20 minuts, vull dir, vas passant de calenta a freda cap al cap. Això què fa? Això fa que el ser contracció i dilatació descarrega l'energia. El que fa és la part energètica està aquí acumulada, el que fa és eliminar-la. Llavors, de tots aquests exercicis, el que deia ell abans, vull dir, tant per les herbes com per els exercicis, cada un va provant i el sistema que li aporta més beneficis és el que fa. Llavors, bueno, aquí he posat el bloc triangular. El bloc triangular és una cosa que els americans ens van ensenyar, que et seria sobretot per descontracturar tota la zona aquesta d'aquí. Llavors, a més, he portat un, bueno, ho he posat per posar-ho, però si algú té el sistema d'agafar alguna cosa així, en plan una mica punxeguda, doncs ho pot fer-ho. Però té que ser en fusta, no pot ser amb home, plàstic, poder també quan m'atanyen, vale? Que sé, ara si us fusta millor. Aquest, si us hi fixeu, hi ha tres vèrtics. Normalment sempre es comença pel més rom i si hi ha molt dolor, el que es fa és posar més a més una petita tovallola. Llavors això, posa aquí, ens estirem a terra, llavors el tema és que s'agafa el bloc que tingueu per casa, si ho aconseguiu, s'agafa així, llavors es posa just el que us deia de l'occipital, allà on hi ha el foradet, se'ls posa. Llavors es posa aquí, llavors vas girant el cap i buscant on tens més aquell punt, aquella contractura. I allà es manté una esconeta, vas fent com un petit massatge, fins que allò es descontractura. Realment funciona, eh? Vull dir, la gent que ho ha provat els hi va molt bé, sobretot els que tenen molta contractura a aquest nivell. El que passa que la gent no s'hi està massa fent, sí, funciona, encara que sembli que no funciona. Ho he posat per posar-ho, però bé, aquest realment funciona molt bé. Llavors hi ha els exercicis oculars. Els exercicis oculars, tal com posa aquí, per sí. Això, em recorda molt que tenen els nens per dormir, que dormen amb una cosa així, amb la cosa també. Vull dir, una mica fas una miqueta de massatge, poca que ens anem d'estona, i realment és que és un automassatge que et fas, com si fessis una acupuntura, com que fessis... Llavors l'únic que utilitzes és això que segons com és més còmode. Vull dir, pots utilitzar qualsevol coseta que puguis trobar. I llavors sempre es comença pel més rom, i a mesura que vas millorant, que et vas descontracturant, ja vas passant a les altres arestes, fins que aconsegueixes fer-la amb la més punxuguda. I realment allibera moltíssim tota la zona de la confluència del cap amb el coll, i llavors, per tant, també ajuda a nivell de barra. Llavors, els exercicis oculars també, evidentment, són molt importants. Fer els exercicis oculars és simplement quan posa aquí, anar mirant cap a una banda, cap a l'altra, amunt, diagonal. Aquests van molt bé, per què? Perquè... Aquest augmenta la resistència, diguéssim, i la força dels ulls. Llavors aquí realment va molt bé. També va molt bé fer el tancar molt fort els ulls. A veure, per què? Perquè quan treballem això estem treballant tot el que és la musculatura facial.
voltar els ulls, estem treballant tot el que és els lligaments i les petites musculatures que tenim a dintre, que poden estar contracturades, llavors, per tant, alliberem aquestes tensions dels ulls, i al trencar i obrir estem treballant i relaxant tota la musculatura maxilofacial i els ulls. Jo aconsello que només poso els ulls, tancar molt fort i obrir-los molt, molt, com si tingués la sensació que els ulls ens han de sortir de cap en fora, però si podeu també la boca. Des tot. Ara que la feia, però bé. Vale, això ho feu al quarto de bany, no podrà ningú. Vale? No, al contrari. Al contrari, tots els exercicis que puguis fer d'ulls, la veritat és que tenen... Doncs, realment, m'hi anirà molt bé. Perdona, de gimnàstica específica per la tensió alta. Pels ulls. No, jo li donaria aquests als dels ulls, realment. Però vull dir que això sí que els faci ella amb cuidado, poquet a poquet. Els exercicis sempre és millor fer-los a poquet i amb consciència. Però la gent tenia la mania de brrrr, i llavors ens ho fem bé. I a l'exercici hem de ser conscients que estem fent el moviment correcte. Llavors és quan ho fem bé. Però sí, jo crec que aquests ho fan bé. I alçar i baixar també les celles. Per què? Perquè el que fem llavors és treballar tot el que seria la musculatura del front. Estirar-me l'amunt i avall. Amunt i avall. Això és simple, és molt bàsic. Són exercicis que els qui no els fa, jo sempre quan em posen pega, s'ha de veure. Quan estem a l'aval, quan estem al sofà, quan estem fent qualsevol xorrada, el qui no fa els exercicis perquè no vol. La majoria dels que tinc. Tenim també el de la llanterna. Aquest sí que podria la seva mare que no el faci. Qualsevol llanterna que no sigui massa potenta. Aquesta és més que una professional, però... Per què? Perquè això reforça moltíssim. L'únic que s'ha d'anar alerta, perquè segons aquestes persones els pot augmentar el mal de cap. En el moment del mal de cap. Aquest seria més per fer-lo com entre exercicis, d'acord? Llavors, això es comença sempre amb llum, diguéssim, a l'habitació i a mesura que ho vas fent, intentar que cada vegada hi hagi menys llum i només quedi ben bé la llum de la llanterna. Aquest és també fer els moviments, sobretot, bé, tots, els horitzontals, verticals, diagonals, i també feu els circulars. I a vegades, no sé si els autolistes us han dit alguna vegada, el d'enfocar cap endavant. Això realment reforça moltíssim tota la visió de l'ull i més amb llum encara més. Aquest va molt bé també. Els que pateixen glaucoma també es pot fer això? Els que pateixen, és el que em comentava ella, jo per glaucoma faria una miqueta de por. Jo saps què faria? Amb un llàpid. Començar amb un llàpid i seguir la punta del llàpid. Si llavors amb el llàpid veieu que ja us va una miqueta també, perquè ja tinc com que reforça tot l'ull, llavors ja podeu intentar amb molta llum i a veure què passa. I poquet a poquet, provar-ho. Per la part de l'alcoma, la fitoteràpia, és l'única planta que s'ha demostrat bé. Hi ha dues plantes que s'han demostrat efectives per tractar la glaucoma. Una és l'orsot, que és una planta que és pels boscos d'aquí a Mediterrani, està ple i molt macàs. Orsot. Orsot. N'hi ha ple, n'hi ha ple per uns boscos. Aquesta planta és una i l'altra és la marihuana. Que és la millor medicina que va fer el glaucoma. Ah, sí? Sí, sí. I es comercialitza, aquí no ho sé, a Amèrica es comercialitza a les farmàcies. Però que funciona, que funciona. Sí. Baixa la tensió.
baixar la pressió ocular. Sí, senyora. Amb les tantes gotes es produeixen asma. Altres coses, altres malalties no s'han demostrat, o sigui, per altres malalties la marihuana no s'ha estat tan efectiva com es creia, en canvi pel glaucoma sí, ho està. Amb llet que no sigui de Nadal. La marihuana, que en els sots... En qualsevol suport que tingui greix. Perquè és liposoluble. Només no està amb greix. Amb aigua, no. I això és precomatitzant o és... Perquè no precomatitzant, ara heu de ser, no? Prendre la beguda, diguéssim, interior, però exterior, no tòpica. No, ha de ser això, ha de ser interna. D'altra manera és barrejar amb la farina i fer magdalenes o galetes o coses així. Per això hi ha les produccions, eh? Hi ha que ens prohibeixen anar a comprar la botiga, no és molt menys, i hi ha recursos, eh? Hi ha que podeu tenir plantades a casa una planta de jucos per fer el consum, no passa res. Si teniu glaucoma, a mi més teniu una sofisa oficial. Menjar-se la planta o menjar-la? No, menjar-la també, pots fer pols i menjar la farina. O si no menjar-se una fulla? No, si no les bones no, perquè no se t'hi soldrà. Has de barrejar amb farina i mantega, o amb farina i oli, que hi hagi greix. En qualsevol preparat que porti greix. Aquí ja us posa que l'exercici de la llanterna també ajuda, diguéssim, a treure confusió mental, perquè és que realment va molt bé per tot el que és la ment, eh? Llavors tenim el suro, el tap de suro, perquè ara guardeu els taps de suro, que us anirà molt bé. Aquest va molt bé, molt bé, molt bé, perquè el que fa és de relaxar i descontracturar tot el que seria el maxil·lofacial. I penseu que a més teniu 22 muscles a dintre de la boca que ens van a parar aquí a les cervicals. Llavors, és una correlació que tenim al davant i al darrere. I és tan simple com fer això. Durant 5 minuts. Els 5 minuts no es perdoten. Es treu i es posa les vegades que sigui necessari. Perquè primer us vindran basques, us vindrà de tot, de tot. Heu d'aconseguir fer-ho tot el temps que sigui necessari, fins que pugueu arribar a aconseguir-ho en els 5 minuts el tap a la boca. Si a més, quan ja ho aconseguiu, a més, llavors vocalitzeu, vull dir, canteu, dieu bestieses, us ajudarà també els que teniu problemes a les cordes vocals, o sobretot els mestres, si n'hi ha. Això és la foniatria. Llavors, per exemple, pels que fan... els que fan això, els mestres... Nodos? Doncs va molt bé. Doncs fes-ho. Però llavors, si ja aguantes els 5 minuts, llavors sempre és tan simple com... Llavors, quan fas això, es relaxa les cordes vocals. A més, es pot fer la prova, eh? Te sents, escoltes la veu, fa l'exercici, te la tornes a escoltar i la veu és diferent. És com més suau, és com que vibra d'una altra manera. Volem o què? Ah, si voleu provar, ja tant. Una base que s'ho veu una bona. No, mare. És que aquests els tindes controlats de moment, ja us el regalo i us el quedem. Molt bé. És que us dono la vida, la vida, la vida, la mica, que jo ja em sé la vida. Jo ja em sé la vida. És que si són massa grossos, evidentment que no. A veure, sí, aquí no hi ha esposada. Ara està.
Què és això? No, no, no li arrenco, eh? No, ja. I deixa anar, amb cuidado. Ah, que sí que ho ha pogut aguantar? Sí. Que bona. Sí. Ja no t'hi esposem. Gràcies, eh? Bueno, i l'últim, que és mossegar la tovallola. Una tovallola. Això també es pot treballar tot això. Aquest ja és l'últim. Eh? Aquest simplement agafeu la tovallola, us el preneu primer amb una banda. Va? Això si teniu postissos no, eh? Llavors, és posar una banda i amb cuidado començar a estirar poquet a poquet i llavors vas tirant amunt, avall, cap a un costat, cap a l'altre, no? I una banda i després l'altra. I això treballa molt bé tota aquesta zona i amb les contractures que tira la boca i a part que se reforça també. I ja em sembla que ja us anirà prou exercicis, no? Ja podeu treballar. Entenem que s'ha de posar, a l'illa, al segle XXI. I nosaltres una mica des de la xarxa part de les olors és el que pretenem. Hi ha una llarga tradició, ja ho sabeu, a Catalunya, una llarga tradició d'utilitzar les herbes amanilleres per fer elements per la salut, per la cosmètica, etc. Tenim una llarga tradició de botànica perquè lògicament Catalunya és un país mediterrani i tenim una font útil estupenda. Per tant, la figura de l'àvia, que la recordarem segurament, doncs, de recollir la farigola, de tenir el seu rebost amb les herbes, etc., s'ha anat perdent en les darreres dècades, no? Perquè la societat catalana s'ha industrialitzat, ens hem tornat tots plegats molt abans de la farmàcia i buscar un remei ràpid i eficient i molt més, podríem dir, demostrat en documentes científicament. I per tant hem anat oblidant aquest món de les herbes i aquest món dels remeis naturals fets a partir de receptes molt senzilles. Què és el que succeeix? Que situats de tota manera en el segle XXI ens trobem justament en una paradoxa social que ens fa veure, la gent que estem vinculats a la xarxa part de les olors, ens fa veure que potser cal repensar tot aquest món de les herbes. O cal repensar. Com el repensem? Mireu, el model de la xarxa part de les olors bàsicament té un ideari, una filosofia molt senzilla. A la vegada també una mica complexa de les minories. La primera idea important que nosaltres potenciem per posar aquest món de les herbes és basar-nos en un model col·laboratiu. És entre una cosa és una iniciativa personal, un a un, les persones podem fer coses. Però quan ens ajuntem, ens apleguem i col·laborem entre nosaltres, podem fer autèntiques meravelles. No? Per tant, fonamentalment, la primera part i la més important que entenem que cal fer o cal usar en valor al segle XXI respecte a qualsevol aspecte de la societat, però especialment si pensem en potenciar el món de les herbes aromàtiques i medicinals, és col·laborar. I com col·laborem? Abans de res, diríem que col·laborem des d'un punt de vista molt senzill, que és primer donar a conèixer que existeix aquest món de les herbes. La gent pensa que de farigoles només hi ha una espècie, que és l'espècie que coneix. Quan jo els explico la visita que fem al Parc dels Olors, els explico que en el món hi ha més de 350 espècies de farigola, fan uns ulls com unes taronges. Per tant, col·laborar, primer que tot, a que la gent torni a recuperar i ampliï amb el coneixement científic que ja tenim al segle XXI, unem tot aquest món
de les plantes medicinals i aromàtiques i tot plegat. Ja sabeu que nosaltres fem servir el pa de les bruixes de viroles amb plantes aromàtiques, culinàries i medicinals. Però són les tres grans funcions que tenen la flor de l'útil, que pot tenir la flor de l'útil. Però la primera cosa és col·laborar que la gent ho conegui. Perquè com que hem perdut aquest coneixement, és molt important que retrobi aquest món. I això com ho fem? Doncs ho fem a través de la xarxa de Parc de les Flors. Implica que muntem un jardí visitable a cada una de les comarques de Catalunya. Aquest és el projecte. En el moment en som ja 15. Vol dir que hi ha unes, hi ha una comarca que és doble, unes 12-13 comarques que ja estan cobertes aquí a Catalunya. La idea quina és? Tots aquests parcs estem vinculats a una sola marca, hi ha una idea i una filosofia. Amb la qual cosa, el que fem és, primer de tot, crear el Parc de les Olors, és a dir, el jardí visitable, primera fase, i donar-lo a conèixer. I que la gent vingui a conèixer-ho. Com venen a conèixer-ho? Doncs mireu, a través de... Això és una visita del nostre parc, el primer parc de les Olors que es va fer, que és l'Alt de Ros, les imatges encara són d'allà, perquè el de Parc de les Olors aquí al Penedès encara s'està construint, tot i que té unes imatges molt maques que podeu veure aquí a la parada. Però encara no han començat a fer pròpiament les visites, eh? Només hem fet una presentació. Però tenim un de molt a prop aquí, eh? Sant Marçal, de parc. Llavors, aquestes imatges del Parc de les Olors de Vall-d'Aros, que va ser el primer que es va muntar. Es va inaugurar el 2007, i som aquesta imatge és del 2008 o 2009, que encara la xarxa encara no havia començat. Mireu, això és la part de l'or, i què fem? Doncs fem com una visita guiada a les persones que volen venir i els fem, els acostem en aquest món de les plantes d'una manera sensorial, a través dels sentits. No fem una visita botànica, estrictament, sinó puguem olorar, sentir, fem jugar a la gent amb les plantes. Aquí, per exemple, a la zona d'or, doncs, tastem. A través de tastar les plantes, de posar-les a la boca, de mastegar-les, t'han de donar-se de moltes coses. Per exemple, aquí els fem descobrir, just ara, en aquest moment, estan davant de la sajolida. La sajolida, no sé si la coneixeu, la Santuresa Montana, és una herba que aquí a Catalunya es fa pràcticament, diríem que és un dels llocs que tenim més sajolida per les muntanyes. Però què passa amb la sajolida? Que la coneixem com la herba de les olives, per què l'apliquem? Normalment per confitar les olives, si encara ho fem per això, si encara confitem olives. Però per poca cosa més. Vosaltres us aneu en un supermercat, pregunteu a veure si tenen un condiment de sajolida i ningú comercialitza la sajolida. I voleu saber quines propietats té la sajolida? Sí. Ho voleu saber? Sí. Doncs mireu, és un dels antioxidants més potents que tenim aquí a la Mediterrània. O sigui, és una planta que conté molts antioxidants. I sobretot té moltes vitamines B. Amb la qual cosa és un activador no hormonal fantàstic. Deu ser per això que és una de les plantes que ara s'estan estudiant per tractar d'aïllar aquella molècula medicinal per poder-ne fer un remei per l'Alzheimer o la demència senil. Això és una investigació que estan fent diferents departaments de neurologia del món, però especialment liderada per als Estats Units. Quan als Estats Units allà no en tenen, no tenim aquí. Això vol dir que és una planta extraordinària, molt important, molt bona. Penseu que la cuina catalana hi havia més de 150 receptes amb sajolida, o si posava sajolida. Quants de nosaltres cuinem la sajolida? I en canvi, és un herba que ens fa una gran aportació. Quan tu l'agafes i te la poses a la boca, pica com el pebre, o més que el pebre. Això t'està parlant dels antioxidants que conté. Però a més, amb aquestes vitamines que inclou, etc., és perfectament un substitut de la sal. En comptes de posar sal en el menjar,
i poses la joguina. Te fas aquesta aportació d'antioxidants i vitamines per la teva salut i no poses sal. Fantàstic, no? Mireu que és senzill. Doncs això, aquesta petita investigació al voltant de la sabidina va ser la primera recerca que vam fer al Parc de les Olors. La segona pata del Parc de les Olors, per tant, una és la divulgació i l'altra, per fer una bona divulgació, hem de ser coneixedors rigorosos. Però no hem de ser botànics, si hem de tenir, no. I tampoc anem de substituts als metges, ni de gurus de la salut. No. El que tractem, que penso que això és interessant, és de valoritzar la flora útil perquè aquesta valorització servirà per una banda, per millorar la salut, evidentment, de la gent, del consumidor, però per altra, per donar feina als pagesos d'aquest país que prou feina tenen per tirar de dalt. I a la vegada poder generar aquesta investigació i innovació, generar productes nous al mercat que valoritzin aquestes plantes que són pròpies d'aquí. Per tant, el Parc de les Olors el que és en una primera fase, un espai social. Perquè al voltant d'aquestes herbes, què és el que creem? Creem un espai molt agradable, al voltant d'un jardí, on hi ha els pígols i sàlvies i tota mena de plantes, que creem un espai que és agradable també de fer coses. I per tant, quan parlem de divulgació, és divulgació dintre d'un esquema, d'un oci molt més sostenible del que vol dir anar de Port d'Aventura o anar de una gran estructura. No, potser pots tenir un parc dels dos proper on et permet doncs, celebrar-hi l'avinguda de l'estiu. Ahir mateix nosaltres fèiem la festa de l'estiu. I hi van venir doncs, una colla de famílies i van fer, doncs, vam fer un dinar allà allò esplendor en la hierba, sabeu allò de segons per l'herba, etc. Un dinar on a la darrera fase del plat hi afegim algun herba i ells veuen com l'afegim, la van acollir, ens ajuden, etc. Per tant, és un espai social també, és un espai que diríem que està dintre del que anomenem un oci d'experiència i sostenible. Proper a la gent, les famílies venen de per allà, de la vora, no cal que hagin de fer 200 quilòmetres per anar a passar un diumenge. També veiem l'ambient, Veieu, això és allà al fons es veu l'ombracle, on tenim el petit planter, i cada estiu el cobrim de plàstic i llavors hi posem a secar les plantes, també com un reforç d'un altre secador que tenim. I senzillament el paisatge que nosaltres, quan fem el Parc de les Olors, és senzillament podríem dir que és un espai en el que mirem de respectar al màxim l'estructura de l'espai ja que preexistent. És a dir, fem molt poca transformació. Una altra gran aportació, entenem, d'aquestes plantes és que generen feina per gent. És un clau d'ocupació natural, diguem-ne, el món de les aromàtiques i medicinals. I a més, en molts casos, com que aquests jardins són petites superfícies, lògicament s'han de fer mà. És una feina artesana de recollir, de netejar herbes, etc. Clar, per una banda tenim els ingressos de les visites, per una altra banda tenim aquests ingressos, generen feina, o sigui, faciliten que puguis, diguem-ne, pagar una persona que pugui estar aquí treballant amb això. La idea del Parc de les Olors, de tota manera, és fomentar no una ocupació externa, sinó una ocupació interna. Què vol dir això? Una ocupació donar feina a la pròpia família que té aquella finca. És a dir, donar més vida, rentes agràries complementàries als pagesos que ja estan instal·lats, o bé aquells que per alguna raó els cau una herència o tenen una finca que no saben què fer-ne, i diuen, doncs va, ens hi posem, ens fem
ens establim aquí per poder viure d'aquesta activitat. I aquesta activitat, lògicament, t'assegura la possibilitat de poder tenir un gimnàs diari, o sigui, un exercici diari. La puntació o el contacte d'aquestes plantes amb les persones acostuma a ser terapèutica, perquè lògicament el contacte amb aquestes plantes t'aporta, per exemple, aquest senyor està... aquest senyor està tallant ara l'espermallac. L'espermallac, que és aquesta boleta groga, aquesta floreta, el coneixeu? Sí, sí. Doncs, és molt abundant també aquí a la península Ibèrica. Doncs ell està tallant l'espermallac. L'espermallac és una camamilla, és com la camamilla bona. La boleta té les mateixes més o menys propietats, una mica més forta, que la camamilla bona. Llavors, és una activitat que lògicament això te transmet aquesta aportació de saber molt que té la camamilla, que és més aviat doncs, favorable, doncs està tranquil, no? Veieu al costat de la banda, vull dir que el que hem demostrat també a part de les olors és que el contacte d'aquestes plantes amb persones que tenen discapacitats els aporta un benestar que acostuma a ser gairebé terapèutic per ells. Per això hem intensificat la part de les dues i intensificat la relació també amb institucions i fundacions que tenen persones amb discapacitat que vulguin col·laborar amb nosaltres. Per exemple, a hores d'ara ja tenim el viver que ens fan les plantes, el tenim a Mataró, amb una fundació de persones amb discapacitat. I donem feina a tres persones pràcticament els 6 mesos que estan fent planter. Per tant, i aquest any em sembla que segurament ja l'anem fent tot l'any. Per tant, ens aporta un benefici que a més ben estudiat i ben treballat, un benefici social molt considerable. Però això s'ha de plantejar, s'ha de aprofitar i mirar d'estimular. No? En aquests jardins que fem, també, en aquesta primera fase d'implantació del Parc de les Olors, evidentment també venen escolars. Aquest és un dels primers grupets d'escolars que vam venir al parc. Igual que aquesta foto com una rodilla prioritària no faig de monitora, lògicament, ja no actuo de monitora. Però al principi ho vaig poder fer doncs, per veure com reaccionaven els nens, etc. I perquè jo soc mestra, soc professora de didàctica a la universitat i per tant feia molt de goig de provar-ho amb els nens. No? Fixeu-vos que els nens de 0 a 8 anys és quan construeixen la seva memòria olfactiva i la memòria cultural en un 80% del que després desenvoluparan al llarg de la seva vida. Sovint, moltes vegades, quan som grans, diem, ostres, per què m'agrada això? I fas memòria i has tingut una àvia o has tingut un contacte amb una persona que de petit et va fer estimar allò. Què us passa? Doncs això és el que també ens ha fet adonar i ha fet que estudiéssim també el tema i hem vist que en aquests moments, al segle XXI, hi ha dues qüestions molt importants que fan molt, que d'alguna manera fan molt rellevant el contacte dels infants amb les plantes aromàtiques i medicinals. Per una banda, la manca de la vitamina E, la manca de la vitamina natura, fa que molts nens siguin hiperactius, tinguin TDAHs i coses d'aquestes. El contacte diari, si els nens tinguessin un contacte diari d'aproximadament 2 hores amb un medi natural, on poguessin olorar, on poguessin fer cuinetes amb les herbes, com fèiem de petits, no? On poguessin córrer, esplaiar-se, estirar-se a terra, relaxar-se, perquè quan el cos toca l'herba, toca la terra, evidentment ens relaxem molt. Si ells ho poguessin fer, realment no tindríem tants problemes com tenim d'hiperactivitat, etc. Això per una banda. Per l'altra, el que us comentava, si als primers anys de vida no hi ha una recepció
de l'olfacte, d'una sèrie d'olors que caracteritzen la nostra cultura, penseu que si un jove de 16, 17 anys ja el parla de les olors i abans no ha sentit l'olor de la farinola, què dirà? Dirà, quina pudor. Perquè és veritat, les plantes, en principi les plantes aromàtiques i medicinals, són plantes que tenen una olor selectiva i que justament aquesta olor que elles fan no la fan per l'agrado de tots. Senzillament la fan per espantar els mosquits, espantar les plagues i atreure les gallines. És una olor molt selectiva. Llavors, aquesta olor o t'hi acostumes o et pot resultar desagradable. Algunes d'elles, sobretot, un esparranyac, per exemple, és bastant desagradable. O una sàlvia, no? Una farigola potser no tant, o una lavanda tampoc, però hi ha algunes que Déu-n'hi-do, que Déu-n'hi-do. En canvi, quan saps que són bones per la salut i t'hi vas acostumant, són olors que ja formen part de la teva, del teu món. No? En aquest sentit, també, amb una tercera raó per la qual hem de treballar amb els nens, és perquè cada vegada tenim menys consciència de ser mediterranis. I som mediterranis. La identitat mediterrània és molt important. Retenir-la, construir-la, treballar-la, desenvolupar-la, perquè a més és una identitat que està vinculada a tot el que fa referència a la vida quotidiana, tant al menjar com a la forma de viure, la forma d'habitar els espais, etc. Molt bé. En aquests espais també, evidentment, hem dit una cosa és la divulgació i el coneixement, l'altra cosa és el fet de fomentar un ús sostenible de l'espai i un tractament de les plantes que generi feina per la gent i rendes agràries justes per a aquelles persones que cultiven la planta. Què és el que passa a Catalunya? Mireu, a Catalunya tenim molts farigolars, per exemple. Tenim molta farigola, que sí? Tenim muntanyes, planes de farigola. Actualment ningú les cull. Aquest tampoc no seria el problema. El problema quin és? Que hem abandonat les zones que no es conreen. El bosc va densificant-se i automàticament, al cap de poc temps, què passa? Per una farigola, que aquí té un tamany immens, però la veritat ja sabeu que és molt petita, que és un arbust molt petitó, es veu menjada, dominada, tapada per aquestes herbes, arbustos, etc., que van creixent en el bosc i el propi bosc. Per tant, què succeeix actualment? Que ambientalment estem en un país on hem abandonat moltes terres que abans eren conreades, hem deixat de posar-hi ramats extensius que netegin aquests espais i, per tant, les àrees vitals dels farigolars, dels arbustos aromàtics nostres, cada vegada s'estan restringint més. Conseqüència d'això, posat ara al segle XXI i a l'Europa, on estem ara, a Catalunya, conseqüència d'això, comença a ser imprescindible, si volem tenir farigola i tenir altres herbes, comença a ser del tot necessari cultivar. Perquè si no, és difícil que puguem aconseguir i a la recol·lecció les plantes que es necessiten per poder fer els productes necessaris en base a aquestes herbes. Recol·lectar també és una activitat que cada vegada és més difícil, perquè com el bosc està tan esbossat, doncs es fa, no és tan fàcil recol·lectar per aquí. Però de totes maneres s'ha de dir que hem passat d'una llarga tradició de recol·lecció, teníem molts recol·lectors que vivien de la recol·lecció de plantes aromàtiques i medicinals, ara que pràcticament és una professió inexistent. No sé si en coneixeu algú de recol·lector, però jo a hores d'ara no en conec cap. O sigui, hem plegat gairebé tots. Per tant, per totes aquestes raons, posats al segle XXI, és necessari el cultiu d'aquestes plantes. Però què succeeix? Veieu? Mireu, ara veureu,
caixa és el que hi havia a casa meva abans del fer el part dels olors. Fixeu-vos. Ara, a continuació, és el mateix paisatge amb el jardí. On és? És el Vall de Nos, que està a la Vall del Tenes, que està al Vallès Oriental. Esteu situats? Vallès Oriental, al costat de Sant Miquel del Camp. Mm-hmm. Doncs és una vall molt bonica, ja ho veieu, cingles de Bertí, us ho sona? Mm-hmm. Molt bonica. Però, quin era l'estat? Veieu? Com estava? Amb què l'hem compartit? Amb un espai jardí, on la gent pot circular, es pot... Això era una trobada de mestres que venien a fer unes jornades per aprendre de plantes per poder després portar-ho a l'escola. Aquell dissabte tornarem a fer-ho amb altres. Per altra banda, el parc dels olors implica... Tenim la pota de la innovació, tenim la pota de la producció, cultiu, de l'ocupació, però també implica, fixeu-vos, que un buscar l'aprofitament d'espais en desús que si no estarien abandonats. Aquesta és casa meva. I tota aquesta zona d'aquí dalt, que és una hectàrea, on hi ha el parc de les olors, sabeu què hi havia abans? Abans hi tenia 4 oliveres, allò, 20 oliveres, i punto. Perquè abans, què hi tenia? Abans hi tenia un verger, tenia fruiters, hi tenia horta, etc. Però van venir els focs forestals i m'ho van cremar tot. I em vaig quedar sense aigua, perquè els focs forestals sequen les fonts. Em vaig quedar sense aigua i, per tant, em vaig veure obligada a repensar què podia fer en aquest espai quan no tens aigua. Què podia fer? Un jardí xarofil. El Parc de les Olors, ambientalment, és un jardí xarofil. És un jardí que no requereix de gaire aigua. Si us hi fixeu, tot està amb gota a gota, aquesta zona, però hi ha una zona, l'anterior zona, aquesta, és totalment seca. O sigui, aquí no reguem mai. Aquestes plantes viuen, i aquesta gespa que veieu aquí tan estupenda, això és un mes de maig, però no és el mes de maig d'aquest any, és el mes de maig de fa un any, de fa 4 anys que sí que va ploure molt. Però fixeu-vos, a la primavera, lògicament té aquest aspecte. A l'estiu, aquest fer-lo s'asseca, no passa res. Estem a la Mediterrània, ho hem d'acceptar, cap problema. Però fixeu-vos que tot aquest espai no tenim res, Clar, què aconseguim amb això, també? Que espais en desús, que no tenen gaire aigua, que no tenen unes condicions extraordinàries per poder tenir un bon hort, poden tenir un parc de les olors. Perquè les plantes aquestes ho fan bé. Fixeu-vos que l'estructura és molt senzilla. Avui el paisatge era aquest, també. Hem vingut un grup perquè hem tallat la banda. I estava emocionats. Es pensava que estiguem a la Provença. Doncs mira, no. Estem en un espai que és millor que la Provença, perquè a la Provença només hi trobes la banda. Aquí venen i troben 100 espècies diferents de plantes aromàtiques i medicinals. Doncs avui tocava collir la banda. I com veieu, són rodals fets amb materials que teníem allà. Que teníem pedres, us vam posar pedres. Per tant, el Parc de les Olors, una mica aquesta posada al segle XXI, què vol dir? No necessàriament vol dir fer un jardí luxós, fer un jardí aparent, no. Un jardí amb sentit, un jardí amb contingut, però no amb aparença, no un jardí de lluïment. I lògicament, l'aportació que fan aquestes plantes quan les posem en interacció amb les plantes que més simbolitzen i que més tenim com a identificadores de la Mediterrània, sigui l'olivera o sigui la vinya, està demostrat que aquestes plantes afavoreixen que a la vegada tant l'olivera com la vinya puguin, diguem-ne,
beneficiar-se dels principis actius que tenen les plantes aromàtiques medicinals. Per això, això està investigat, i tant a Califòrnia com a la Toscana, les vinyes i els camps d'oliveres sempre estan acompanyats de plantes de cultius de planta aromàtica i medicinal. És una interacció molt demostrada. Si aneu a Itàlia, l'oli que es ven més car és un oli que té unes aromes balsàmiques, conseqüència de tenir sota de les seves oliveres tota mena de plantes aromàtiques, especialment les més balsàmiques, que són algunes farigoles, algunes sàlvies, alguns espígols, etc. Per tant, què tenim? Què ens aporten aquestes plantes? Ens aporten, primer, major qualitat en la vinya i en l'olivera, major qualitat, majors matisos diferents, i a la vegada, com que totes elles tenen una qualitat, que és que són plantes que allunyen els insectes malèfics, en canvi atrauen els mamífers, què passa? Que tant l'olivera com la vinya pot tenir menys plagues, però també l'horta. Per tant, és recomanable en les hortes mediterrànies ecològiques, de lògica cau, que hi hem de posar-hi també aquestes plantes incorporades dintre l'horta, a dins dels camps de vinyes i a dins de les oliveres. Què veurem en el segle XXI des de la perspectiva del Parc de les Flors? Que això s'anirà incorporant.